com us deia, bon dia a tothom, gràcies per ser aquí. La veritat és que per mi és un acte molt especial, és un orgull poder compartir amb aquestes companyes, aquestes grans dones que avui m'acompanyen i ara us presentaré en aquesta iniciativa, que vull felicitar a TMB per l'organització d'aquest acte, perquè crec que és un acte, a part de, lògicament, el que fa és participar de la commemoració del 8 de març al nostre país, no? De la commemoració del Dia Internacional de les Dones i dels seus drets. A més, jo crec que és un acte simbòlic que representa i que exemplifica tot allò que desitgem totes i tots els que estem a favor de la igualtat efectiva entre dones i homes, totes i tots els que estem a favor de la desarticulació de la discriminació per motiu de gènere i els seus mecanismes. Un d'aquests mecanismes, que segur que heu escoltat moltes vegades, té a veure amb la segregació vertical, té a veure amb la superació dels sostres de vidre, té a veure amb la necessitat i amb la justícia, amb la lògica de la projecció del creixement professional de les dones a les organitzacions i, en aquest cas, a les institucions i a les administracions. Avui tenim aquí quatre exemples clars de com estem avançant, tot i que queda molta feina per fer, òbviament, però com estem avançant en aquest camí, com estem aconseguint que hi hagin dones en els llocs on es prenen les decisions, en aquest cas, d'un dels àmbits més importants de la vida de les persones, que és la mobilitat. I m'agradaria començar per aquí. La mobilitat és un dret de ciutadania, en aquests moments, un dret de ciutadania fonamental. I tot el que té a veure amb el transport, i especialment el públic, que garanteix aquest dret, és també molt important. Tenim dades estadístiques que ens demostren que, sobretot en el transport públic, el perfil més freqüent d'usuari o d'usuària són dones. Són dones amb uns horaris concrets i amb uns objectius concrets. Per tant, si tenim un dret, si tenim uns mitjans que han de garantir aquests drets des d'una lògica d'un transport i una mobilitat segura, sostenible, també igualitària. Recordo, per exemple, una iniciativa també d'aquesta casa, de casa vostra, com és el primer protocol contra l'assetjament sexual al transport públic, que jo crec que és també un avançament molt important perquè les dones facin ús d'aquest dret i del transport públic garantint la seva seguretat i, en aquest cas, evitant violències sexuals. Això són avançaments molt importants. I, per tant, la idea d'aquesta trobada d'avui és poder compartir amb aquestes dones que en aquests moments es tenen la responsabilitat de liderar i de dirigir institucions i organitzacions de màxim nivell respecte al transport del país i poder escoltar-les, poder compartir les seves opinions, també que la comparteixin entre elles, també és molt important que aquestes opinions siguin compartides, poder aconseguir una mirada integral i global i, sobretot, una mirada igualitària. Ara el que faré és presentar, segur que les coneixeu, però us les presento, perquè, insisteixo, per mi és un privilegi estar aquí amb elles. A la meva dreta, l'acompanya Laia Bonet, en aquests moments, entre altres coses, tinent d'alcaldia de l'Ajuntament de Barcelona, de l'àmbit d'innovació i de ciutadania, però presidenta de TMB, del Transport Metropolità de Barcelona, que és una gran responsabilitat i un gran privilegi, també. També la Sònia Corrochano, directora de l'aeroport de Barcelona, mare meva, la directora d'una de les, jo crec que de la infraestructura més important del país, o una de les més importants del país, també un privilegi comptar amb la seva presència i amb el seu relat, també. Moltes gràcies, Sònia. També la Marta Subirà, la presidenta de la Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, gràcies també per ser aquí. Nova incorporació, però sobretot he tingut també l'oportunitat de conèixer-nos i d'haver parlat amb ella des de la perspectiva local, com a alcaldessa de Sant Boi, però una dona compromesa també i amb les idees molt clares. Molt benvinguda, moltes gràcies. I també la Maite Castillo, la directora de Rodalies de Renfe. Gràcies, Maite. Un recurs, un servei de primer nivell també fonamental per garantir la mobilitat i, sobretot, com deia abans, per garantir també el desenvolupament, perquè la mobilitat té a veure amb aquest desenvolupament econòmic del país. Així que moltes gràcies també per ser aquí. Moltes gràcies. Com veieu, com us deia abans, dones referents al front d'institucions referents. Ara el que farem és, els faré una pregunta, us passaré la paraula, si voleu, per aquest mateix ordre que ens hem presentat.
i després doncs, fem conclusió col·lectiva. La primera pregunta que us volia fer és el que us deia, no? En un sector que és veritat que la mobilitat i el transport encara és un sector molt masculinitzat, tant en les seves estructures com en les seves bases, a Catalunya, com valoreu que les màximes responsables siguin dones? No? Com ho valoreu en positiu i com doncs, interpreteu aquesta circumstància? Som-hi. Jo crec que compartirem totes i tots aquí la necessitat de que cada vegada més tot en la nostra societat i per tant les organitzacions que avui representem, cadascuna de nosaltres aquí, s'assemblin el màxim possible a la societat a la que li estem oferint uns serveis, estem posant a disposició uns serveis que, com deies, Lluïsa, són un dret claríssim, un dret que cada vegada tenim tots molt més clar el caràcter fonamental d'aquest dret a la mobilitat. Per tant, necessitem perquè realment aquestes organitzacions s'assemblin a la societat a la que ens devem, necessitem visibilitzar les dones. Per tant, el fet de que doncs, tinguem l'autèntic privilegi de compartir aquest moment i posar i mostrar, diguem-ho així, aquest lideratge femení de totes aquestes organitzacions, d'entrada és una primera responsabilitat. No? I és evident, i tots també ho sabem, que si fem actes com aquest és perquè no estem en una situació òptima des d'aquest punt de vista, malgrat el que puguem pensar mirant aquest escenari. És a dir, necessitem encara corregir molt l'enorme desequilibri que hi ha en tants i tants entorns i àmbits de la nostra societat i també, per tant, en les estructures directives i no només directives de tantes i tantes organitzacions que es dediquen a la societat. Deixeu-me posar-ho amb xifres. Això, evidentment, que avançava, això passa a tot arreu, per tant, també passa a TMB. Deixeu-me posar-ho amb xifres. Abús. A la xarxa d'abús hi treballen més de 4.500 persones. D'aquestes 4.500 persones, el 9,9% són dones. Per tant, una de cada 10 persones són dones a l'entorn del bus. A metro hi treballen 3.800 persones. 34,5% són dones. Per tant, una de cada 3. Bé, aquí tenim ja una miqueta més de camí fet, però necessitem encara corregir fins i tot en aquest espai. A comitè de direcció de TMB, 10 homes, 6 dones, també tenim marge de millora, sens dubte. Però en tot cas, si em permeteu, ja que posem xifres per dir quin és el marge de millora que tenim i què hi és, i aquest és el primer pas que hem de fer, reconèixer que la situació no és òptima, també deixeu-me visibilitzar una dada que sí que és positiva. El lideratge de TMB ha estat majoritàriament en mans de dones. No és només una realitat avui, sinó que històricament, evidentment, tots coneixem la Mercè Sala, no? Que a més és un referent no només en l'àmbit de TMB, sinó molt més enllà. Va ser presidenta, l'Assumpta Escarp, va ser presidenta de TMB, també ho va ser la Mercedes Vidal, també ho ha estat la Rosa Alarcón, ara ho soc jo. Majoritàriament en la vida de TMB hi ha hagut dones a la presidència i això també ajuda d'alguna manera a visibilitzar aquesta necessitat de continuar treballant per la major presència de dones a la nostra organització. No podem, per molts motius, ja entrarem, hi ha segur moltes oportunitats per continuar-ne parlant, però en tot cas és obvi que no podem permetre'ns perdre'ns la meitat, el talent de la meitat de la nostra societat i en això estem treballant. Tindrem oportunitat per parlar-ne segurament, però deixeu-me posar un exemple de com treballar-ho, que és amb aquest esforç per visibilitzar el paper de les dones. El dilluns vinent farem un acte, també organitzat per TMB, on compartirem debat, taula, amb diverses dones que treballen en diversos entorns de la organització. Jo crec que hem de fer tots plegats un esforç per visibilitzar, per mostrar referents en tots els àmbits de qualsevol organització on hi ha dones, perquè sovint comencem a fallar per aquí.
per no mostrar la realitat que ja existeix, encara que aquesta realitat sigui absolutament encara insuficient, eh? En termes de presència. Però és un dels primers esforços que segur que hem de fer tots. Hola, bueno, doncs una mica per continuar, no, amb el relat de com és Aena. Doncs Aena és una empresa que porta molt de temps treballant el tema de la igualtat de gènere. Sí que és veritat que dintre d'Aena, o sigui, en el global, per exemple, les posicions directives, gairebé el 50% són dones, o sigui que el nivell està força bé. Si parlem de directores d'aeroports, sabeu que Aena gestiona aquí a Espanya 46 aeroports, el 40% són dones dirigint aeroports. De fet, una dada que a mi m'agrada molt donar per donar visibilitat, no, a l'esforç que s'ha fet dintre d'Aena, és que dels 10 aeroports que són el top 10 d'Europa, només han estat dirigits per dones els dos d'Espanya, el de Madrid i el de Barcelona. A la resta d'aeroports d'Europa mai no hi ha hagut una dona al front d'aquests 10 aeroports que són més importants per volum de passatgers. Sí que és veritat, no, per posar el to negatiu, com deia la Laia, que hi ha algunes professions on el percentatge de dones dintre d'Aena, doncs, és més baix. Doncs, per exemple, els bombers. Jo a Barcelona no tinc cap dona que es dediqui a la professió de bombers. Sí que a Aena n'hi ha, però n'hi ha molt poques. I també a l'àrea de manteniment tampoc no és senzill, doncs, trobar dones. A la resta d'àrees sí. De fet, l'altra àrea molt tècnica que tenim nosaltres, que és la part aeronàutica, jo sóc enginyera aeronàutica, doncs aquí sí que n'hi ha moltes dones. O sigui, dintre de que el percentatge que estudia a la universitat enginyeria aeronàutica, doncs encara no és massa alt, el de les dones, però sí que dintre d'Aena, doncs, han agafat posicions i, bueno, i de fet, doncs, tenim moltes directores d'aeroport que són enginyeres aeronàutiques. O sigui que, bueno, jo diria que sí que s'ha fet un gran esforç dintre d'Aena, però si parlem del sector aeronàutic en global, no és tan senzill de trobar dones. Gràcies, Sònia. Sí, bon dia i gràcies per convidar-nos a formar part d'aquesta taula tan interessant. En el cas de Ferrocarrils, ara que us escoltava, és una mica diferent el que deia la Laia, que explicava, no, que TMB des de fa molts anys està presidit per dones. A Ferrocarrils, en el meu cas, sóc la primera dona presidenta de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, i també en el govern, si mirem, el govern de la Generalitat, l'àmbit dels transports i les infraestructures ha estat habitualment dirigit per homes. Enguany també tenim la Mercè Rius com a directora general de transports, per tant, una altra dona també al capdavant d'aquest àmbit, i crec que això ens col·loca en una situació de responsabilitat molt, molt important. A Ferrocarrils tenim un referent de l'any 1979, que va ser la primera dona cap d'estació de tot l'estat espanyol, l'Anna Arasté, que ho va ser per la seva força de voluntat, perquè era una dona amb una gran empenta i va lluitar contra els elements establerts en aquells moments, els prejudicis, les normatives també que hi havia que impedien que una dona pogués ser cap d'estació. Avui això ens sembla estrany, però estem parlant de l'any 79, per tant, no tan enrere. Per nosaltres, com deia, és un referent. Vam fer ara no fa gaire una jornada per dones del col·lectiu de lideratge de Ferrocarrils, que portava el seu nom, però a més també hem volgut implicar els homes que treballen a l'organització en aquesta iniciativa que també hi ha a nivell de Nacions Unides, que es diu He for She. Per una altra banda, aquesta representació, no, que nosaltres ocupem en les empreses, no només ens representa a nosaltres, sinó també totes les dones que treballen a les nostres organitzacions i totes aquelles que hi volen treballar o que aspiren a poder treballar-hi i que han de veure referents, han de tenir referents per veure que realment això és possible. S'ha comentat en les intervencions anteriors, és un sector molt masculinitzat, on sovint, doncs, segurament no hi ha dones que estiguin estudiant aquelles matèries que són necessàries, doncs, per fer tasques de manteniment. Ara tu comentaves el tema de les bomberes, i en aquest sentit una cosa que es fa des de Ferrocarrils i que segur que també feu en les altres empreses és fer recerca activa, promoure la formació en aquestes àrees per tal de que cada vegada hi hagi més dones que estudien aquests mòduls formatius o aquestes carreres més tècniques que després les poden portar a treballar en l'àmbit del transport, de la mobilitat, de les infraestructures. I un tercer element que és clau és que a l'hora de fer la selecció també fer polítiques actives de selecció. En el nostre cas ja reservem el 40% de les places, per exemple en el cas de maquinistes i caps d'estació,
a dones o, o quan seleccionem la gent en el col·lectiu de lideratge, també procurem que en les finalistes sempre, com a mínim, hi hagi una dona. Per tant, fer de referents, que es vegi que podem ocupar aquestes responsabilitats, que hi ha persones en posicions de lideratge, però també fer aquesta recerca activa perquè les dones que ho vulguin doncs, puguin arribar. Gràcies, Marta. Molt bé, molt bon dia a tothom. Queda explícit per tot el que hem comentat i ara volia afegir que en el sector, és un sector, el nostre, el del transport i principalment el ferroviari, que és específicament o històricament ha estat un sector on majoritàriament han estat homes els que han desenvolupat la seva carrera professional dins d'aquest sector, no? Però, malgrat tot, estem en el camí de poder transformar o poder fer canvis en aquest sentit. En el cas de Renfe, de Rodalies, si bé és cert que el nostre pla estratègic té com a palanca fonamental aconseguir la igualtat i aconseguir la paritat, la realitat reflexa, en termes generals, que d'una plantilla de més de 15.000 persones, només el 18% d'aquesta plantilla són dones, envers el 82% que són homes. Per tant, això ens està indicant i ens està mostrant que ens queda un camí indubtablement per recórrer, no? Però sí que podríem dir que estem en el camí per aconseguir-ho, no? Què tenim? Històricament hi ha professions, ja s'ha comentat també, com la carrera de maquinista, la conducció de trens, també els tècnics de manteniment que es dediquen a la reparació de manteniment, que històricament han estat homes, no? Però jo crec que estem en el camí de poder aconseguir aquesta transformació i bueno, la mostra d'això és que avui estem compartint aquesta taula, bueno, tots dona, no? En el sector del transport, no? És una gran notícia i estem en el camí correcte, no? Bueno, un aplaudiment. Bueno, jo crec que hem d'aplaudir també i hem de reconèixer l'esforç que s'està fent des de les organitzacions, des de les institucions i també des de les direccions que cada una d'aquestes dones, companyes, representen. No? Hem pogut, o almenys he pogut recollir de les vostres relats, que estem parlant encara d'un sector molt masculinitzat, a nivell general, d'organitzacions que encara són en aquest entorn patriarcal i molt androcèntric, encara és un rol que històricament es vincula a professions masculines, que en el vostre cas, perquè clar, quan parlem d'un sector molt masculinitzat hi ha dues lògiques, la segregació horitzontal i la vertical. Pel que fa a la segregació vertical i per tant per anar trencant aquests sostres de vidre, vosaltres sou l'exemple de que la promoció i amb el creixement i amb l'assumpció de responsabilitats estem avançant progressivament, parlàvem de percentatges, no?, dels aeroports d'AENA, també de percentatges de les direccions, no?, del TMB, també doncs, Marta també explicava, no?, com han millorat la presència de les dones als ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, però també a Rodalies, o sigui, estem millorant en aquesta lògica de la presència i la presencialitat en els llocs on es prenen les decisions. I un element molt important que comentava, que comentaven també la Marta i la Laia, que és fer-ho visible. Necessitem referents. I perquè aquests referents funcionin com a tal, els hem de visibilitzar i els hem de dotar de valor. I és una de les voluntats d'aquest acte, entre d'altres. No? Però per altra banda, després tenim una base, no? Estem parlant de milers i milers de treballadors i treballadores, no? I tenim, dèieu, no?, el 18% de tants milers de treballadores, també parlàvem del 9%, abusos de 30 i poc escats a metro, etc. Clar, estem parlant d'un altre tipus de segregació, que és l'horitzontal. És a dir, com encara dones i homes identifiquen aquests rols professionals des de la perspectiva de gènere, d'aquesta perspectiva més masculinitzada, i les pròpies dones no es veuen, no es visualitzen com a treballadores d'aquest àmbit. No? Per això és molt important el que comentava la Marta, aquesta lògica de la formació i de la recerca activa. No? Aquí tenim el tema de les polítiques de discriminació positiva, per entendre'ns, no? Amb els processos de selecció, amb les polítiques de recursos humans, amb les polítiques de formació i capacitació, amb aquesta lògica de les enginyeries, no? Ja que deies aeronàutiques, especials, però bueno, encara és veritat que la presència de les dones als entorns de coneixement tècnic i tecnològic encara tenim molt de marge de recorregut. I aquí us volia preguntar, des d'aquesta fotografia aproximada, no?, aquesta primera aproximació diagnòstica que hem fet, no? És a dir,
què es poden fer des de les direccions de les empreses? Creieu que vosaltres, pel fet de ser dones, esteu empenyent o esteu desplegant polítiques o decisions afavoridores en aquest sentit? Però a més del vostre rol, què haurien de fer cada una d'aquestes de les vostres organitzacions, de les vostres institucions que vosaltres representeu, per avançar, jo dic avançar perquè en queda marge de recorregut, amb aquesta lògica cap a la paritat, cap a la igualtat, ja no solament des de la perspectiva vertical, no? Sinó horitzontal. Comencem aquí, per aquí, així, si donem la volta. Bé, perfecte. Indubtablement, per tal de poder impulsar la paritat dintre de les organitzacions, el primer de tot i el més important, crec que és interioritzar, que hem de visibilitzar i donar valor al paper de la dona, al talent femení dintre de l'organització, des dels màxims nivells de les direccions responsables de cadascuna de les organitzacions. En aquest sentit, en el cas de Renfe, per exemple, us puc explicar que ja he comentat abans que seria una de les palanques més importants del pla estratègic. Hem dut a terme un pla d'empresa de la igualtat que, bueno, bàsicament es basa en tres eines fonamentals. La primera és el pla estratègic d'igualtat que es va aprovar l'any 2021, al juny de l'any 2021, que precisament el que pretén és intentar donar, ja ho hem dit, no?, visibilitzar el paper de la dona a l'organització i posar en valor tot el que implica. La segona eina a destacar seria l'Observatori de la Igualtat, que en definitiva és un grup tècnic que el que pretén i té com a objectiu és intentar i vigilar que tots aquests objectius del Pla d'Igualtat es compleixin i realment aconseguin avançar a tot aquest camp. I finalment, una tercera eina i l'última, a més de creació molt recent, que va ser fa res, pràcticament un mes, al gener del 2022, és el que anomenen la Red Mujeres de Renfe, que el que tracta és un grup en un ambient totalment col·laboratiu i voluntari, afegir i fer un grup de dones de diferents categories professionals i responsabilitats per tal de poder compartir i impulsar i donar aquest valor que comentaven, no?, del paper de la dona dins de l'organització, no? La veritat que estem molt contents perquè, bueno, suposem i esperem que això en un termini de temps, mig termini, en curt termini, ja es podran començar a veure aquesta impulsió que comentava, no? Gràcies, Maite. En el cas de Ferrocarrils, abans comentaves, jo fa uns mesos que n'he assumit la presidència i ja hi havia moltes polítiques i iniciatives que estaven iniciades, com per exemple el Pla d'Igualtat, o una de les que em va sorprendre favorablement més, que és l'estratègia d'activisme. Estratègia d'activisme en l'àmbit de la sostenibilitat, és a dir, en l'àmbit de l'ecologia, però també en l'àmbit del feminisme. Ferrocarril s'autoproclama com una empresa feminista i té una estratègia d'activisme que implica a totes les persones de l'organització, que han de ser no només subjectes passius d'uns plans d'igualtat o d'unes polítiques que s'escriuen, sinó que a més els demanem o encoratgem a que tinguin un rol actiu i que per tant practiquin d'alguna manera amb l'exemple, com la pròpia empresa ha fet en algunes de les iniciatives que comentava abans, de recerca activa, de persones que es puguin incorporar, de fomentar la formació en FP dual, per exemple, contractar gent d'aquesta formació que prèviament s'ha encoratjat, dels quals una part important també són dones, el fer la reserva d'aquest 40% de places per a dones quan contractem maquinistes i demés, però aquest sentiment, diguem-ne, d'activisme que jo he vist que realment una part molt important dels treballadors i treballadores el tenen molt interioritzat, crec que és un dels elements que més ens distingeixen en aquest cas i que quan ho vaig conèixer vaig trobar que era realment una iniciativa valenta pel llenguatge, perquè el llenguatge no és neutre i el concepte de l'activisme implica molt més que no només ser aquest receptor passiu de les polítiques, no? Per tant, la meva voluntat, evidentment, és donar-li continuïtat i avançar encara més en aspectes com la paritat en el conjunt de l'empresa, la paritat en el col·lectiu de lideratge i també en el Consell d'Administració, que no ho és gens. Moltes gràcies, Marta. Laia.
Però jo diria que hi ha moltes peces a tocar aquí, és evident. No podem desconèixer el que ja ha sortit en les intervencions inicials, és a dir, tenim un clar biaix en termes de vocació o de com generem i incentivem les vocacions, perquè d'entrada és evident que hi ha uns certs estereotips de gènere en general. Doncs els homes, els nois, els tendeixen a interessar més àrees com la tecnològica, la científica o les enginyeries, en definitiva, mentre que les dones en general tendeixen a orientar més els seus estudis i per tant la seva carrera professional cap a àmbits més socials, de salut, d'educació, etc. I això és el que tenim de base, diguem-ho així, com a societat. Si volem que totes les àrees reflecteixin aquesta transversalitat i aquesta proporció de dones que existeix a la societat, doncs alguna cosa haurem de fer per incentivar-les, perquè si no difícilment ens trobarem amb cadascuna de les nostres organitzacions dones interessades o que s'imaginin, per què no, que TMB pot ser una carrera professional o una sortida professional per seu projecte vital, no? Per tant, estem treballant des de moltes lògiques, una d'elles, per exemple, amb coses molt pràctiques, que és ensenyant referents, no? I vam fer una exposició justament que es deia Dones Tech, en què ens ensenyàvem justament això, dones que treballen a TMB en diversos àmbits de l'organització, aquí, dins de la xarxa de metro, perquè sigui un lloc accessible, perquè persones que senzillament de pas, que potser no faran l'esforç per anar a veure una exposició sobre o per informar-se sobre, doncs s'ho trobin, aquesta informació, aquestes alertes sobre per què no, aquestes preguntes, no? Per què no imaginar-te una sortida professional a TMB? Per què no imaginar-te una sortida professional en l'àmbit dels transports? I per això necessitem apropar-ho. No només necessitem, evidentment, transformar les nostres organitzacions, sinó que necessitem també llançar el missatge cap enfora perquè cada vegada sigui més fàcil trobar-te en el moment que es busquen perfils professionals per cobrir vacants, ens trobem més dones i no només homes que apostin per aquell espai, no? Per aquella carrera, per aquella funció, per aquella plaça. I després, òbviament, això, perquè això passi, i que estic explicant senzillament una acció concreta, el que necessitem és que tota l'organització s'empapi d'aquesta mateixa visió o aquesta mateixa missió, si voleu. I això vol dir que, evidentment, aquesta ha de ser una forma absolutament transversal de funcionar. I això no pot ser gràcies a tenim en l'equip de direcció, com deia, 6 dones. Una d'elles, deixeu-me singularitzar-ho perquè tenim la Raquel aquí davant. Jo crec que la Raquel és un magnífic exemple per moltíssims motius de que és la incorporació de referents per molts àmbits, per molts entorns, referents pràctics de com una dona pot estar gestionant d'una manera, si em permeteu, i això també volia entrar perquè encara que no ens ho demanaves explícitament també ho penso, que és què és el que aporta una dona en termes de lideratge. Això és el que ens garanteix incorporació d'aquestes persones com la Raquel, ens garanteix un treball de, si em permeteu, de picar pedra cada dia perquè aquests missatges vagin calant no només amb les dones que estan en funcions de direcció a l'organització, sinó en tota la direcció, en totes les àrees de l'empresa. I per tant esdevingui aquesta una missió absolutament transversal i compartida per tota l'organització, siguin dones o homes els que l'hagin d'implementar. Necessitem fer això i per tant necessitem fer-ho a la pràctica també. Per què? I acabo ara sí. Perquè estic convençuda, a més, que el lideratge femení aporta alguns elements que crec que necessita qualsevol organització, que són complementaris als que porta el lideratge masculí. Deixeu-me parlar, si voleu, són estereotips, però són estereotips que es basen en alguna realitat. I el lideratge femení jo crec que claríssimament ens aporta una mirada més humana de la gestió, ens aporta segur una mirada més centrada en les persones
i una mirada més centrada en una cosa que crec que és important per qualsevol organització, que són els valors. Ens aporta també una dinàmica de fer, ens aporta mirada d'innovació, de creativitat, de planificació, que és un altre dels elements o de les dinàmiques de funcionament que hauria d'estar absolutament integrada, ha d'estar absolutament integrada en qualsevol organització, però ens aporta també una capacitat major de promoure la diversitat en qualsevol entorn de treball. I jo crec que tots aquests són valors i són capacitats i són habilitats que no només hi han de ser, sinó que hi han de ser amb un pes molt important en qualsevol organització. Jo perquè realment totes les empreses no tenim polítiques amb una base similar, només per puntualitzar, jo crec que n'hi ha dos àmbits que són molt importants, que ja ho heu comentat. Un és, una vegada que tu tens el personal a dintre de l'empresa, com promocionar no, a aquestes dones i que es vegin en aquelles posicions. Jo crec que s'ha d'entendre què necessita la dona perquè realment vulgui agafar aquell lloc, perquè de vegades tu ofereixes aquell lloc a una dona i et diu que no. I llavors tu has d'entendre per què aquella dona no vol agafar aquell lloc. Jo crec que en aquest sentit, almenys a Aena anem treballant i es van implantant petites coses que ajuden, per exemple, per posar-vos exemples, tu pots començar la feina en una franja horària des de les 7 a les 9:30. Això et permet decidir, per exemple, si tens nens o si no tens nens i tu tens una activitat que vols fer quan surts de la feina. Això et permet triar si vols matinar, sortir d'hora i tenir la tarda lliure, o si tu vols portar, com faig jo, a les meves nenes a l'escola i arribar a les 9:30. Doncs això pot ser un punt diferenciador perquè una dona et vulgui agafar aquella feina, no? O una altra cosa que s'ha implantat a Aena és que tu els dies, n'hi ha alguns dies de festa que els pots agafar per hores. Si tu has d'acompanyar algú o el teu pare, saps? O sigui, que no ha de ser un tema de tenir fills, al metge, doncs tu pots agafar només una hora i no estàs gastant un dia sencer, no? Per fer aquella activitat quan necessites, o vols anar al notari a signar alguna cosa. Doncs totes aquestes petites coses poden ser un punt diferenciador perquè una dona vulgui agafar el lloc de feina. Perquè jo sí que m'he trobat oferir-li a una dona la posició que et digui que no, no? Llavors tu has d'entendre perquè aquella persona et diu que no quan té les capacitats i està dintre de l'empresa. Això seria un punt. I l'altre, que també ho heu comentat i que per mi és superimportant, és anar, quan estan estudiant, realment, que ho vulguin agafar. Per exemple, doncs, si torno al tema dels aeronàutics, només el 25% dels que estudien aeronàutica són dones. Llavors, la possibilitat de que una arribi a ser directora d'aeroport és més baixa perquè tu ja estàs començant amb només un 25% dones. Encara que, o sigui, clar, i després han de triar Aena. O sigui, és com una quantitat de filtres perquè realment tinguis la possibilitat de triar una dona, que jo crec que aquí n'hi ha molta feina a fer ja del començament, que ho hem dit totes. I de fet, en aquest sentit, jo cada any vaig a la UPC a donar xerrades de què pots fer. O sigui, jo personalment dedico cada any un o dos dies a anar a la UPC a explicar què és l'aeroport, quin tipus de feines n'hi ha, que hi ha feina pels industrials, pels aeronàutics, per tothom, no? O sigui, una mica perquè es visualitzi que realment el concepte aquest d'employer branding, no? De que Aena és una bona opció i a més els explico els beneficis socials que tenen, perquè potser per això la dona triarà al final també en Aena o l'home, perquè ara amb els millennials doncs, els valors han canviat tant, no? O sigui, el que tu esperes d'una feina. Llavors jo crec que en aquest sentit hem d'anar virant una mica, no? en l'ADN de les empreses per adaptar-nos realment a l'altre que tens, no? A l'altre costat. Gràcies, Sònia. Bueno, de la pregunta que tenia com una doble vessant, vosaltres heu posat l'èmfasi sobre què estaven fent les vostres organitzacions. Jo crec que hi ha hagut, entre totes heu comentat i heu sumat, no? la lògica de les estratègiques, des de la planificació estratègica, com deia doncs, la Maite, no? Els plans
que són molt importants, els plans d'igualtat interns i, bueno, pues, i les diferents comissions que lideren aquests processos interns, que és molt important comptar amb instruments estratègics de planificació que tinguin una mirada de gènere i que la treballin, abans ho deia doncs, la Laia, des de la mirada transversal i integral, i això és molt important, el que deia també la Marta, no? Aquesta lògica de l'activisme, no? És del compromís públic que té a veure també amb els valors. Doncs que una organització, una institució es autodefineixi com a feminista, està dient moltes coses que després evidentment s'han de concretar, però almenys s'està posicionant d'una forma molt concreta, doncs, a l'hora també d'implementar models funcionals, organitzatius interns i relacionals externs. No? Molt important el que deia la Laia, els valors, la transversalitat, però també era una nova mirada que estem incorporant a les polítiques de gènere, la interseccionalitat. Una persona pot tenir i viure discriminacions solapades en funció de moltes realitats. Evidentment, jo puc ser discriminada pel fet de ser dona, però pel fet de ser una dona amb alguna discapacitat, pel fet de ser una dona pobra, pel fet de ser una dona pel meu origen, per moltes altres coses, es poden sumar moltes altres discriminacions que se sumen i que interaccionen i que també hem de s'articular. I el que deia doncs la Sònia, lògicament, referents. Necessitem que les noies que allà on es trien les professions, on es trien les orientacions professionals i les opcions doncs, formatives, es vegin que hi ha referents, que hi ha oportunitats que potser no ens haguérem imaginat o que no s'han imaginat, que són opcions reals d'ocupabilitat i de professió i de creixement, i això és molt important. Hi havia un apartat en la pregunta, però que només m'ha completat la Laia, però que ara, mira, us llanço a totes, no? És a dir, que era en genèric, però us ho preguntaré personalment. És a dir, de què porta, no, els lideratges femenins en el front d'aquestes organitzacions, dirigint aquestes organitzacions, si creieu que aporta o no un tret diferencial. Però la idea és què heu aportat vosaltres, des de la posició, el posicionament que esteu fent com a dones, des d'aquesta posició doncs, favorable, lògicament, el compromís amb la igualtat, el compromís en trencar en rols de gènere, que us heu trobat, que dèieu, moltes ja ve d'enrere, però ho esteu potenciant, actuacions i polítiques internes doncs, favorables a la igualtat. Vosaltres, des d'aquest rol de lideratge femení i feminista, no? Diu, què creieu que els lideratges doncs, de les dones aporten, però i vosaltres en concret, què creieu que esteu aportant? Comencem per aquí. Sí, bueno, realment, des d'un punt de vista tècnic, jo crec que és molt similar l'home i la dona, però des d'un punt de vista de gestió de l'equip, de planificar, no? Diguem-ne, de com organitzar la feina al final surt igual, però el camí que, pel que transites jo crec que és una mica diferent. I també crec que aporta, o sigui, la manera també de com planifiquen o transiten pel camí els homes per trobar aquest equilibri, potser doncs, entre una manera, no?, d'arribar al mateix lloc amb unes eines o amb unes altres. Jo crec que el que aportes realment és aquesta combinació d'eines, d'unes que ja es venien fent servir i que tu estàs afegint unes altres. No? Una mica, de vegades pot ser una mica més des d'un punt de vista de reflexió, d'empatia, no? O sigui, et poses més de vegades en lloc de l'altre, això no vol dir que els homes no es posin, però bueno, és com una tònica potser una mica més habitual. I també entendre quan estàs fent el camí una mica el que jo deia abans, no? Què necessiten també les dones per poder fer aquest camí amb tu i que se sentin bé? Doncs respectar aquests horaris comuns que tenim i no posar-li la reunió fora, no?, dels horaris comuns que tenim. O sigui, coses d'aquest estil, que això t'obliga a planificar d'una altra manera, perquè realment tu has de ser molt ben planificat per després no sortir-te, no?, d'aquest marc on estàs treballant. O sigui, que jo crec que en aquest sentit sí que potser la dona és més conscient de que li estàs posant la reunió fora de l'hora que toca, no? O sigui, coses, petites coses en aquest sentit que jo crec que ajuden a que tot vagi més fluid, no?, per dir-ho d'alguna manera. Gràcies. Fa bastant de mal fer contestar això, perquè jo crec que hauríem de dir més aviat als altres que no pas un mateix, perquè un mateix normalment no s'ho veu. Jo tinc la sort, com deia, d'haver-me incorporat, i a més ho he fet recentment, per tant, d'aquí a dir què he aportat potser és massa d'hora, eh? Però en qualsevol cas, tinc la sort, com deia, d'haver-me incorporat en una organització que fa temps que està
liderada per dones, i per tant des d'aquest punt de vista això ja hi va calant. Després cadascú som com som i per tant cadascú tenim la manera de fer i tampoc no podem caure absolutament amb tots els estereotips i quedar-nos tranquils dins de l'estereotip. Però sí que és veritat, i ho crec sincerament, que en general les dones aportem una manera de fer, una determinada manera de fer, també amb tots els matisos, però que enriqueix la presa de decisions. Jo et diria dues coses només, que en les que potser intento treballar-hi perquè formin part d'una manera de treballar. Una, que és òbvia, podríem dir, és òbvia, a TMB i a qualsevol gran organització, que és la gestió de la complexitat. Jo crec que les dones tenim més habilitats per gestionar situacions complexes on hi ha molts factors que s'han de portar i gestionar alhora, al mateix temps, i que no et permeten focalitzar-te només en un en un moment donat, sense considerar l'impacte en la resta d'àrees, en la resta de decisions que s'estan prenent, en la resta de processos que s'estan duent a terme. I l'altra, en la que jo també m'hi sento molt identificada, que també té a veure amb una determinada manera de gestionar, que és la gestió emocional. Importa molt, a mi m'importa molt, que la gent que treballa en un entorn se senti bé treballant en aquell entorn. Diria que fins i tot, diguem-ho així, per mi és el primer pas per plantejar-se qualsevol canvi. És a dir, si la gent no s'hi sent bé, difícilment podrà treballar bé. Per tant, generar entorns en què s'afavoreixi aquest sentiment de treballar bé i corregir o intentar treballar perquè allà on hi ha marges de millora, en aquest sentit, es millori la situació, per mi és una dèria i en la que sempre he insistit allà on he estat i també, per tant, ho faig ara en l'entorn de TMB. Gràcies, Laia. Jo també crec que és una pregunta difícil de contestar, sobretot quan toca parlar d'un mateix, però en aquest cas és que coincideixo al 100% amb el que acaba de dir la Laia. Coincidim en aquest estil de gestió en el que ens importa que les persones amb les que treballem, en el meu cas amb les que treballo, estiguin a gust, no estiguin en un clima de tensió que els impedeixi desenvolupar correctament la seva feina. És difícil a vegades que anar a la feina facis amics, no? Al final amb algunes persones t'hi portes millor, amb altres pitjor, però que hi hagi un treball col·laboratiu, que no hi hagi un excés de competència si no és necessari, sinó que hi hagi més col·laboració que no pas competència, que la informació flueixi, que tothom sàpiga què és el que estan fent els altres i com l'altre pot aportar en el seu equip, que hi hagi per tant un treball més horitzontal que a vegades, i no sé si us passa a vosaltres en les vostres empreses, però és un tipus de feina aquesta nostra, sobretot en l'àmbit ferroviari. Jo també tinc tota aquesta part relacionada amb el turisme i muntanya, que és una mica diferent, però amb la part aquesta més ferroviària hi ha moltes coses que han de sortir al minut, diguem-ne, no? I per tant ha d'haver-hi una exigència molt forta de qualitat del servei, de compliment d'uns paràmetres, i per tant hi ha una part que ha de ser estricta, que ha de ser molt rigorosa, però això no hauria d'estar renyit amb què a més doncs, hi hagi aquest treball més col·laboratiu, més participatiu, més d'escolta, que és el que jo també he intentat incorporar amb la meva arribada. Gràcies, Marta. Bé, coincideixo plenament amb el que heu comentat. Per una banda, és cert que la pròpia psicologia de la dona, jo crec que aporta molt a les organitzacions, ja s'ha dit, no? Però en general sí que és veritat, observant ja no a mi mateixa, però observant altres models de dones, no? Són més col·laboratives, més empàtiques, es preocupen molt més per les emocions de les altres persones, vull dir, en aquest sentit, la pròpia psicologia, en aquest sentit, són diferents, no? Jo crec que això és molt important i molt significatiu en organitzacions que tradicionalment han estat dirigides per homes. Hi ha una altra cosa que també m'agradaria destacar, perquè les dones que actualment estem en llocs de responsabilitat venim d'una generació, no totes, hi ha gent més jove, lògicament, però sí que és veritat que venim d'unes generacions on bueno, la igualtat no estava plenament assolida i no estava plenament acceptada, no?
fins al punt de coses com abans ho comentava la Sònia, no? De la possibilitat ara amb una empresa de poder doncs, de gestionar-te els dies de festa, no? De tenir possibilitats per cuidar, tenir cura dels fills, no? Potser fa anys el tema de portar el teu fill al metge doncs, estava fins i tot mal vist, no? O el tema de que te trucava el teu fill perquè li passava alguna cosa, doncs és que t'amagaves per parlar per telèfon, no? I ho dic des del sentiment, bueno, de les circumstàncies que he viscut en una empresa molt masculinitzada, no? Per sort, actualment això ha canviat, les noves generacions ja tenen un component educacional on la igualtat ja està immersa, llavors ja creen, o sigui, que poden creure en aquesta igualtat i a més la pròpia societat ja els està donant les eines, l'educació, la societat i les empreses perquè es pugui compartir i arribar a aquesta igualtat, no? Perquè és molt important no sol la part professional, sinó la conciliació, no? Que comentava abans, es comentava, no? De la pròpia vida personal i la pròpia vida professional, no? Per tant, esperem que això no s'ha aconseguit o no s'ha assolit encara, però en un termini potser no gaire llarg ho aconseguirem. Moltes gràcies. Estic emocionada, ho dic, perquè entre totes esteu definint un model i un estil, no? D'alguna manera, i és veritat, i és bo que les aportacions de les dones en els llocs de presa de decisions aporten una mirada que millora els resultats i la productivitat i que ha estat històricament una mirada invisibilitzada i repudiada de les lògiques directives. I és la mirada de les emocions, perquè normalment, històricament, doncs les empreses es basaven en les decisions verticals, jeràrquiques i basades en la raó i a les, doncs els indicadors objectius, per entendre'ns, no? I la subjectivitat humana estava exclosa de les perspectives de les decisions. Per tant, abans ho deia, ho ha dit la Laia d'una manera molt important, i és que nosaltres hem aportat la humanització en la presa de decisions, que no és més que tenir en compte les realitats de la vida quotidiana, del dia a dia, dels homes i les dones, però que històricament la cura i doncs, aquests aspectes més o més originals han estat situats pel rol de gènere amb les dones, però que és una responsabilitat de tothom, de la humanitat, de la societat. Perquè estic convençuda, doncs que, no estic convençuda, és que és veritat això, és a dir, que una organització que se sent cuidada i que té, no solament la idea és que estiguis millor, sinó que et sentis millor, treballa més i té millors resultats. Això és obvi. Una plantilla que té aquesta percepció treballa més i té millors resultats. L'empatia, posar-se en lloc de l'altre, en el lloc de l'altre d'aquesta lògica, és molt important les polítiques del temps, de la mateixa manera que dèiem que l'accés a la mobilitat és un dret, l'accés al temps en equilibri també és un dret, perquè genera patiments i discriminacions. Poder combinar els temps professionals, personals, laborals, socials, d'oci, és un dret de ciutadania. I les empreses i el teixit productiu també les institucions, hem de participar d'aquesta lògica, no? El que deia també la Laia, les emocions, és importantíssima. La gestió de les emocions en aquests moments jo crec que ja no hi ha qüestionament, s'han d'incorporar doncs, amb els processos de decisió i en els processos de direcció. Això és, jo crec que amb els rols directius ara cada vegada és més obvi que aquests components emocionals són fonamentals, insisteixo, inclús per doncs, pensar tant en la productivitat i pensant en els resultats. I tot el que heu dit, doncs, que coincidíem, no? Aquesta lògica de fer sentir la gent bé, de fer sentir la gent part, que és part de les organitzacions, ho deia també doncs la Maite, venim també nosaltres, els que tenim una mica més d'edat, no? Venim de situacions, almenys m'hi poso jo, és a dir, venim de situacions de més, doncs de contextes més complexes, no? I on la igualtat encara no hi havia marcs legals, jo vinc, doncs quan jo estudiava no hi havia lleis d'igualtat, no hi havia lleis que promoguessin la igualtat efectiva entre dones i homes, no hi havia l'obligació de fer plans d'igualtat a les empreses, totes aquestes coses, és que estem parlant del 2007, la llei espanyola, del 2015, la llei catalana, no estem parlant de fa molt més temps, eh? Vull dir que estem parlant de situacions molt recents, de compromisos molt recents, que òbviament, totes i totes hem de defensar els que tenim i les que tenim responsabilitats encara més. I com veieu, doncs aquest elenco de mujeres magnífiques, lideresses, ho estan fent. Jo, gràcies, per això dic que estic emocionada, perquè doncs, comparteixo el vostre compromís, però m'alegra veure'l, no solament que el teniu, sinó que el compartiu i el visualitzeu
que això és molt important. No? I una mica per tancar, perquè ens estem enrotllant, jo he fet una selecció de les preguntes, perquè n'hi ha moltes, però crec que doncs, heu dit moltes coses, inclús, no? Doncs ja, que tenien que veure amb altres preguntes. Hi ha un element important, parlàveu del vostre rol, del vostre impacte, de què estan fent les vostres organitzacions per millorar aquest sesga i aquesta discriminació per motius de gènere. I ara, ho ha comentat abans la Marta, era un element important, però vosaltres i les organitzacions, empreses, les institucions a les que us presenteu, també de cara a la ciutadania, no solament cap endintre sinó cap enfora, quin és el vostre rol exemplar que podeu exercir? És a dir, amb els vostres cap enfora, és a dir, començant, per exemple, pels vostres clients i clientes, els vostres usuaris i usuàries, no, però sobretot de cara a la ciutadania, quin rol d'exemplaritat, de model, d'avançar, doncs podeu doncs, aportar i, com dèiem abans, podeu fer visible. Sí, comencem ara per allà. Sí. Bueno, indiscutiblement el posar en valor aquest paper de nostre, com a que les dones poden arribar a tot arreu, que poden dirigir les organitzacions i que poden, bueno, que no hi ha límits, vull dir, no ha d'haver-hi cap límit. Moltes gràcies, Maite. Bé, crec que coincidirem, no? També en el teu cas com a alcaldessa, que cada vegada en els darrers anys doncs n'hi ha hagut més, o regidores, tinents d'alcalde de tot el país, doncs en el nivell de lideratge de les organitzacions, siguin empreses públiques, com és en aquest cas, però també en l'àmbit privat, que les dones a vegades tenim la tendència potser a no tenir tant protagonisme o a no buscar-lo tant, doncs forçar-nos una mica més, no?, que això hi sigui, perquè és la manera que es vegi, que aquests referents dels que hem estat parlant, per les nenes, per les joves, doncs ho coneguin, ho sàpiguen, explicar també la nostra trajectòria. Abans la Sònia explicava la seva experiència a la UPC, jo he tingut també oportunitat al llarg de tots aquests anys d'explicar doncs, la meva trajectòria i com he assumit diferents posicions de lideratge o directives, i això veus, no?, quan et pregunten com ho has fet i què t'has trobat, doncs poder explicar la teva trajectòria i quins obstacles has hagut de salvar, que segurament molts ara, gràcies a que primer els hem salvat nosaltres, ja no s'han de, ja no hi són, no?, però n'hi haurà d'altres, doncs anar treballant en aquesta explicació, no?, de les nostres trajectòries també, perquè d'altres puguin aprofitar-se en sentit positiu i també puguin assolir-ho. Moltes gràcies, Marta. Jo crec que està tot dit. Des d'aquest punt de vista, jo crec que la primera responsabilitat és normalitzar-ho, i per normalitzar-ho cal explicar-ho. És veritat el que comentava la Marta, jo crec que en general tendeixen les dones a buscar menys visibilitat, és a dir, volen ser-hi per treballar, no necessàriament per estar a la foto. Doncs bé, hem de normalitzar també la presència a partir d'ensenyar-ho. Però després hi ha una cosa que crec que ens ha d'ocupar i molt a tots, no? Que és explicar-ho a qui encara és a temps de decidir cap on vol anar. I per tant, la lògica de el que explicaves, no, Sònia, de ser present en un moment, tu deies a les universitats, jo diria a les universitats i molt abans, hem de poder arribar per explicar i per mostrar referents de qualsevol funció, de qualsevol tasca que pot ser feta per una dona i que no és esperable a priori tenint en compte el marc d'estereotips en el que ens movem. I això també ens obliga a ser molt conscients de que potser ens hem de començar a explicar d'una altra manera, que potser hem de començar a explicar les sortides tecnològiques, les sortides científiques, les sortides en el camp de l'enginyeria, no des del punt de vista de la tècnica, sinó de per què ens serveix aquella tècnica. És a dir, què és el que pots canviar, què és el que pots transformar, com pots impactar en la societat en termes de millora gràcies a tenir coneixements en aquella àrea i no posar en valor només en si, si em permeteu, encara que sigui fàcil dir-ho i no vol ser una frase feta, la tècnica per la tècnica, la tecnologia per la tecnologia, el tecnicisme pel tecnicisme, sinó per què ens serveix, quin és l'impacte que produeix, què ens permet transformar. En aquest per què segur que podrem convèncer moltes més noies, nenes,
que s'orientin cap a aquestes sortides professionals, que no pas si enfoquem només, i en aquí sí que el gris és un color lleig, en la grisor de la tècnica, de la tecnologia, de l'enginyeria. Us parla algú que ve del món de les lletres pures, per tant ja m'entendreu, no vol ser despectiu, sinó justament li hem de donar color, li hem de donar color atractiu a aquestes àrees que sovint han generat poc interès a priori per les nenes, per les noies, a l'hora de fer-se la pregunta què vull ser quan sigui gran, no? Que és una pregunta que tothom es fa en algun moment o en alguns moments de la vida. Doncs en aquests moments ha de tenir més exemples, més respostes que facin atractives aquestes sortides. Sí, jo només per tancar, també una altra cosa que podríem fer, però ja com a organització, és que potser una persona de fora no s'imagina quantes feines n'hi ha dintre de cadascuna de les nostres empreses i on tu podries arribar a encaixar, no? Una cosa que a nosaltres va ser molta feina, però que jo sí que estic contenta de l'esforç, no?, que vam fer, suposo que vau veure fa uns quants anys que es va fer la sèrie Aeroport, que la va fer TV3, doncs jo crec que això va humanitzar molt l'aeroport, saps? O sigui, que realment això va fer que el públic en general entengués els diferents rols que hi ha dintre de l'aeroport, i m'estava ara pensant en una persona en concret. Hi havia una dona que treballava a Iberia Handling, que era de les que carregava i descarregava maletes, que portava sempre un llapis, es feia un monyo del llapis, no sé si no us recordeu d'ella. Doncs això dona humanitat a les diferents feines que n'hi ha dintre l'aeroport, i bueno, i realment això et pot fer, et pots visualitzar tu ja en una edat més temprana, no?, en un lloc d'aquests, i pensar que tu vols fer allò. O sigui que jo crec que realment potser en l'àmbit del transport n'hi ha unes puntes de l'iceberg, que és el que tu veus, no? O sigui que, però que de sota de la muntanya n'hi ha un munt de feines, i potser sí que en aquest sentit nosaltres com a transport, no?, hauríem de, no sé si via una sèrie, via un documental o via el que sigui, no?, que s'entengui tots els àmbits que hi ha dintre de l'empresa on tu pots encaixar. Gràcies, Sònia. Doncs bé, ja hem, doncs, jo compartint, no?, el missatge, és a dir, com podem doncs, convertir-vos a les vostres organitzacions, institucions, doncs, empreses, i vosaltres mateixes com a exemple, no?, per primer, molt interessant el que deia la Sònia, hi ha un gran desconeixement també, no?, de què passa per allà dins, no?, és com l'aeroport, el transport públic, els ferrocarrils, les rodalies, no?, de la multiplicitat de rols i de, diguéssim, de rols professionals diversos que hi ha, i que són desconeguts. Jo crec que això és important. També, bueno, busquem lògiques també de socialitzar el coneixement. Els mitjans de comunicació són uns, o doncs, bueno, instruments com sèries de televisió, i ara, bueno, tot el que té a veure amb les xarxes socials. Jo crec que és molt important també utilitzar aquests instruments per donar a conèixer, per trencar estereotips i sobretot per desconeixement, no? Abans deies, doncs, Marta, el tema de les administracions, i és veritat, nosaltres només, permeteu-me una llicència, però quan fem a les ajuntaments, per exemple, hi ha plans d'ocupació o els projectes que fem en les primeres oportunitats en nois i noies joves recent llicenciats, que oferim contractes, doncs, inicials per iniciar el currículum, i venen a treballar els ajuntaments, i els ajuntaments tenen, com us imagineu, diferents rols professionals, diferents funcions. Sempre fem una reunió d'acollida, de benvinguda, i després d'avaluació final. I la gent queda al·lucinada la quantitat de... Ostres, quanta feina feu aquí dintre, que diversa, jo no m'ho imaginava. També és una manera de trencar els estereotips respecte a allò que és públic, sempre respecte a les administracions públiques, que desgraciadament encara també hi ha molts prejudicis i molts estereotips, no? En aquest sentit, escolteu, gràcies, no?, per totes les vostres aportacions. Jo crec que han estat un espai molt enriquidor, exemplar, no?, doncs, i que l'hem, jo crec que, Santi, esto hay que promocionarlo más, ¿eh? Hay que repetirlo y replicarlo donde haga falta, lo trasladaremos. I ara sí que us demanaré només un últim esforç, perquè, com hem dit, doncs, aquesta iniciativa es situa en la commemoració del 8 de març, i jo crec que, doncs, bueno, com també deia abans la Laia, encara hem de continuar commemorant, perquè encara queda moltes coses per fer, moltes fites que aconseguir, estem ben posicionats, hem avançat molt, però també recordeu que els avenços en igualtat de gènere són reversibles. Desgraciadament,
en contextos de crisi, de totes les crisis, els primers drets que es perden, les primeres recursos que es retallen, són els que tenen a veure amb la igualtat. Així que no donem res per fet, continuem lluitant perquè es mantingui i per avançar. I ara els demanaria a les nostres protagonistes un minutet, el que sigui, menys, un missatge en aquest 8 de març. Un missatge que llancem a les dones, als homes, perquè és una responsabilitat de totes i tots aconseguir societats igualitàries, justes i solidàries. Bueno, jo sempre, el missatge per, en aquest cas per la dona, és que tu t'has de creure a tu mateixa. O sigui, quan et passi per davant la possibilitat, tu has de pensar que ets capaç. Que de vegades potser la dona no ho pensa i per què no, no? O sigui, tu has de ser capaç i si de veritat ho vols, agafar-ho. Jo és el missatge que donaria. Missatge, i per què no? Anava a dir el mateix, per tant, és que crec que comença a fallar per aquí, perquè un normalment, jo crec que tots ho haurem vist, en una reunió on hi ha, no és un cliché, és una realitat, en una reunió on hi ha homes i dones sempre comencen a parlar els homes. Quan parla una dona i diu alguna cosa que no havien dit els altres, però després la repeteix un home, els següents homes que parlen es refereix a allò que aquell home ha dit, encara que qui ho hagués dit primer a la dona. Tot això ens ha de fer veure, també, efectivament, que si tu no t'hi poses, difícilment això millorarà. Però després tenim un missatge pels homes. De veritat que el món és molt millor amb igualtat de gènere, també pels homes. Per tant, això també va per tots els homes. I per tant, jo sóc una autèntica convençuda de que les polítiques d'igualtat s'han de fer amb els homes integrats en les polítiques d'igualtat. Si no, no ens funcionarà. Necessitem polítiques fetes per homes i per dones. I per tant, també les polítiques d'igualtat fetes per homes i per dones. També els volem, els homes, dissenyant les polítiques d'igualtat de qualsevol organització. Gràcies, Laia. Les polítiques d'igualtat són d'homes i de dones. Per sort, coincidim molt. Jo diria que és el moment de l'empoderament. S'han salvat, com deia abans, molts obstacles, cada vegada hi ha més oportunitats i aquestes oportunitats s'han d'agafar. No hi ha límits, si un ho vol, i ha de creure. No? Les dones han de creure que poden, les oportunitats estan allà i no deixar-se vèncer pels obstacles que puguin trobar. I per sort, i lligant amb el que ara deia la Laia, n'hi ha molts d'homes que estan disposats també a acompanyar-nos en aquest camí. Jo m'hi he trobat al llarg de la meva vida, ho veig a l'empresa amb aquesta iniciativa que us deia del He for She, i crec que val la pena que aquest camí el fem acompanyats i acompanyades. És el moment i val la pena, molt important. Bé, jo us diria que estem en el camí, crec que ho estem fent bé. Us explico un exemple de fa molt poques setmanes. El projecte internacional que Renfe té a Aràbia Saudí, van fer una convocatòria per dones maquinistes, 30 places de dones maquinistes, i es van rebre més de 28.000 sol·licituds en un país en el qual fins ara això estava completament prohibit. No? Per tant, estem en el bon camí i per tant el meu missatge seria que ben aviat deixem de celebrar el Dia de les Dones i passem a la celebració del Dia de la Igualtat. Molt bé, estem en bon camí. Moltes gràcies.